Bona nit. Tia, Genís. Què tal? No t'esperava, no t'esperava tan, tan guapo. Per com estàs? Com estàs? Més guapo tu que jo, eh? Que et fiquis cites a ciegues, has tingut alguna experiència de primer cop? No, la veritat és que no, és, el primer, és la primera vegada. Vale. En l'amor en general... Si com... estic aquí és que no m'ha anat molt bé, la veritat. Vale, no, no, jo crec que avui et sorprendrem, eh? Vale. Vale, jo crec que avui et sorprenem, però bueno, tu vas apuntar en alto també, eh? Aquí us hem preparat la taula de l'innamorat, es diu aquesta. Vale, vale. Vale? Llavors, et pots sentar que ara d'aquí rei ja arriba la companya. Vale, sento ja, vale? Hòstia, Déu-n'hi-do. Hola, bona nit. Com estàs, Marta? Què tal? Quin plaer veure't. Com bueno, estàs molt guapo, eh? Vale, molt elegant. Tu també. Tu també. Tenim una mica conjuntats i tot, no? Sí. No seràs tu aquí, mi pareja secreta. No, ara quan vegis l'altra pareja va més conjuntada encara. Tema cites a ciegues, has tingut alguna experiència, algun cop? No, tan a ciegues com això, de no saber ni el nom. Res, edat, o sigui, no sé res. Que va, que va. I en l'amor en general, com podries definir tota la teva... tots els noviazgos, tot això? Amb un titular. A ver cuando aparece ya. Seria aquest el titular? No, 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 aquest és molt bo. Vale, anem a presentar-te. Aquí el Genís, mira que guapet. Hola. Marta, Marta Genís. Hola. Marta. Encantada. Igualment. Com estàs? Molt bé. Bé? Súper enganyadíssima. De... Ah, no, ja són dos. Sí, ja dos. Això... Bueno, sí. Bueno, abans que comencin temes de conversa, vale? Aquí ja ve la primera notícia, vale? Fins que no hi hagin pizzas en aquesta taula, teniu vetats els següents temes. Treball, edat, aficions... Aquests tres temes no es poden parlar fins que jo no et posi una pizza sobre la taula. Vinga. Ara sí que és una canyeta o... Sí, ara, ara us porto un vinet. Ah, us sembla vinet. Bé o no? Sí, sí, sí. Vale, doncs ara us el porto. Merci. Vale, podem dir on vivim. Per exemple, jo de Sabadell, tu? També. Ah, molt bé. Clar, això compta com a afició al dir... surts de nit per Sabadell? Saps què passa? Que... no, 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 no compta com a afició. Marxo de Sabadell per sortir a festa. Sí. Entenc que tu també. Jo quan he sortit de festa, parlo en el passat... ah, vale, o sigui, no ets de sortir de festa. No surto normalment de vale. festa, però he arribat a tenir la meva època de sortir de festa. Vale, vale, sí. Vale, vale. Igual. I què t'anava a dir, que no has sentit quan et presentaves? Quin titular amb el tema de l'amor? No ho has escoltat? No. No estaves atent? No, estava concentrat en altres coses. Amb el teu speech, perquè volia que m'ho expliquessis tu. Hi ha temes que es van desbloquejant, o sigui, a partir de les copes de vi es desbloqueja hobbies. Ja ah, podeu vale. parlar wow. de hobbies, vale? Vale. Sí. Un brindis. Un brindis. Vinga, per tu, per mi i pel sopar. Sí. Tornem al titular, sí, no? Però ara... ah, clar, t'has quedat enganxat al titular. Ah, titular. Ha aparegut l'Eric i ha sigut com un... sí. Llavors ja està, o sigui, estic en la solteria, vaig coneixent gent perquè al final també... per les aficions, després t'explico. Vale, compartim. No, ara m'expliques. També és fàcil, no? O sigui, conèixer gent i et diré, gogó. Amb la noche. No surto de festa. Però perquè sóc jo la que la munto. Perquè estic treballant, saps? Quan... Sembla que us interrompeu més un segon, eh? No, tu pots. Us presento la carta. Quan ho tingueu, em dieu com un vaixell gran. Vale, vale. Vale. Ok, jo acostumo a demanar-me, en sèrio, una margarita. Jo gaudeixo molt amb una margarita. O sigui, els ingredients són bons, que en aquest cas són bons, jo ho gaudeixo molt. Vale, i el formatge? Perfecte. Pues ja està. Pizzaiolo. Estic aquí, estic aquí. Ara ja m'estic descamisant per preparar-me. A veure, quines tenim? Vinga, per fer una elecció espectacular. Vale, perfecte. Sí? Vinga. Desbloquegem algú més? Quan vulgueu podeu desbloquejar edat, però heu d'adivinar la de l'altre. Hòstia, vale. Això està vale. guai. Família, està aquí la cita aquí al costat, ells es creuen que no, però jo m'entero de tota la conversa. Però està amb molt desperfecte, eh? Però sense fer aquí càlcul rar. No, no, no. O sigui, no, no. Realment, l'aparença. Per tant, que sí. Jo dic que tens 30. Va, 30, eh? Mm. I ara ens esperem, i jo ara... I ara t'has de dir... amb la teva edat. Sí. O sigui, jo crec que la puc pifiar màxim. Bueno, potser. A veure, màxim. Estic cascat, eh? Va, o sigui, potser la lio màxim. Vale, potser sí. 27? Molt bé. Tens 27? Molt bé, m'agrada. Ara ja m'agrades una mica més, no? Entens. Faré 32 al setembre. ¡Qué fuerte! Ay, qué bonito es esto, ¿de qué día de septiembre? Del 21. Jo soc del 23 de setembre. Ah, 20. Però ja canvies, ets llibre. No. No, per l'any i per l'hora, no, però quasi. Sí, sí, soc Virgo. Ah, molt bé, tinc Virgo, molt bé. I del 91. I del 91, o sigui, 32, al setembre. A setembre? Ah, molt bé. Estic nerviós, tio, no sé per què. Estic nerviós que ells. Per cert, m'agrada molt la teva veu.
Ah, mira. És molt guai. T'ho han dit més d'una vegada? No. La gent no es fixa en aquestes coses. La gent no es fixa. Jo... quan m'acabi això, ja ho veuràs. Cap a dalt. Com, vas, vas cap a dalt, no? Si t'acabes el vi. Uf, uah. Vale, vale. Clar, però és que afició creativa, no, no sé, no, no. Acota'm una mica. Creativa, sí, però, hòstia, és que afició en genera un montón. Digues algú super random. I jo et diré, no, no pues en tinc escriure, idea d'això. Doncs escriure. Per què ets tan crac? Però m'agrada escriure perquè faig com a afició de stand-up comedy, monòlegs com? Còmics. Ah, molt bé. Com a subgènere, stand-up, no sé si et sona. No, o sigui, sí, però no... Aficions, vols que endevini o directament sueltes? Suelta alguna, a veure. Però clar, t'haig de dir alguna cosa, no? Per donar-te sí, una pista, una pista, no? Una pista. Vaig amb mono. Amb un mono. És que, mira, abans que em diguessis res, he pensat, t'encanten els cotxes, tal... I llavors m'has dit, vaig amb mono i dic, a veure, aquí... No, els cotxes no. No està relacionat amb cotxes. No, cotxes no. Moto? Sí. Ah, hòstia, vale, hòstia, vale, vale, vale. No estava visualitzant el mono de moto. Ah, vale, sí, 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 pues sí. Qué fuerte. Hòstia. Família, s'acaben els vetos ja. Vale. Aquí us porto 4 formatges. Vale. Us porto margarita vesuviana. Us faig una presentació de les pizzas i llavors ja esteu desbloquejats completament. Vale, vale. Mira, per aquí tenim margarita vesuviana, que és pomodorino del pinolo del Vesuvio DOP, que és el tomàquet que creix al Vesuvio durant un any després de la recollida. Fior di latte dei Monti Lattari. Parmigiano Reggiano, 24 mesi di stagionatura, basilico fresco i olio, in aquest cas l'inficat delle colline salernitane, alle due pizzas, vale? Llavors aquí tenim ricotta alla fusella, fior di latte dei Monti, se t'estàs perdent o... No, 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 gorgonzola... sona superbé, vale, molt melòdic, gorgonzola molt bonic. Gorgonzola dolce, basilico, parmigiano, 24 mesi di stagionatura i llavors també l'inficat all'olio delle colline salernitane d'O. Anem bé. Super. Llavors, vosaltres esteu lliures ja, eh? De tant en tant hi haurà alguna sorpresa que us farem, però vosaltres tranquils, eh? Vale. No. No? No. Per exemple, quin rotllo et mola més per sortir de festa? Em refereixo al tipus de música. Reggaeton. Ets jo que pensava que m'ho deies per vacilar. M'encanta. És superguai. O sigui, entre supercarnívor i reggaeton, jo crec que tenim un match de Tinder molt fort. M'interrompeixo per aquí. Tenim aquí un cor molt maco, amb unes preguntes que hem preparat amb molt carinyo. Ah, molt bé. Important contestar amb sinceritat, això sí. Vale. Vale, com hi hagi algú que no sigui sincer, sí que ja... Home, m'ha vale. dit que li agrada el reggaeton, jo crec que és una persona sincera. Sí, la gent normalment això s'ho guarda, la primera cita. La primera cita, tot això. No, és que fas? No? Bueno. Si ets una persona extrovertida? Em considero extrovertit. Jo crec que sí. Jo crec que d'entrada ha sigut tio extrovertit. Pues ja està, però tu també... Salir de fiesta. Bueno, però... El reggaeton. Clar, una mica de jijijaja. Era un delincuente. Bueno, un poco embaucador. Bueno, mentirijillas així suaves, però... Mira, mira, de fet has començat... Oh, oh, la mentira està ahí. Què? Per què he començat amb mentida, no? No, no has començat amb mentida, no ho sé. No hi ha el detector de mentides. Començo jo, mentre tu jales? Sisplau. Vale. En l'univers amorós... Hòstia, mare. L'univers amorós és tan poètic, és tan bonic. Tots hem viscut alguna situació ridícula, vergonyosa. Wow. En recordeu alguna? No, això podríem dir divertit, una vegada, doncs... Sí, prenent alguna cosa amb una persona que em feia gràcia, que hi havia aquesta cosa recíproca. Pues recordo que per fer... Bueno, potser també per generar una situació una mica incòmoda, li vaig posar sobre la taula, clar, era un bar, o sigui, hi havia més gent allà, doncs un, tal qual, un petit vibrador. Ah, molt bé. Sí, i clar, es va incomodar com una mica, va ser com un... Però, vull dir... Va ser com un... amaga això, saps? Vale. I jo anava amb el puntillo, que a mi m'era com molt igual. Saps? Jo era en plan, no tengo nada que esconder, en todo caso lo tendrás tú, ¿sabes? Jo me'n recordo d'una ara. Llavors és més parell que va. Llavors vam començar pues, a fer el guarro, lògicament. Perquè estàvem sols i el que sigui, no anàvem a la uni fins la tarda. I va haver un moment que jo estava quasi despullat al sofà. I ella no sé què hòsties va anar, al lavabo. No, i de sobte va obrir la porta i estava el seu pare. I era el seu pare que entrava a la porta, llavors. Oh. No sé com vaig tenir la capacitat, des que entrava a la porta fins al menjador, ficar-me la samarreta i una manta, però és que es va sentar al meu costat a parlar. No. Sí. Hòstia.
Res, van ser 4 minuts i diu, bueno, em vaig agafar 4 coses i marxo. Però van ser els pitjors minuts de la meva vida. Mare meva. Quan us sentiu romàntics, quina és la carícia, la forma de mirar, l'abraçada que més us arriba? Hòstia, aquesta és pregunta xunga, eh? Jo és que sóc poc carinyós. Azotes, no? Anirem zurrint directament. Fetitxes? A veure, on està la pregunta dels fetitxes, per favor? Ara queden 2 o 3. Ara ei, segura. Però m'has donat una dada molt, molt rellevant. Quina? O sigui, ets poc carinyós. Sí. Vale, i en parella... O sigui, abraçar i tot això em costa una mica. Ara ve una activitat molt bona, que és la meva preferida d'avui. D'aquí heu acabat, heu deixat els bordes, així que ho veig. Espectaculars. Però el borde no t'ha molat tant. Ja teniu complicitat, ja us he vist que ja comenceu a formar bona parella. Anem a veure si formeu bona parella fent pizzas. Hem de fer aquí. Entre els dos. Molt bé, molt bé. Ara us faig una de demostració i me'n vaig d'aquí. Llavors vosaltres m'haureu de fer la pizza que jo soparé avui. Ho girem. 1, 2, 3. Mai empuixar. Vale. Empuixar és trencar. Okay. És pum, pum, pum. Portes l'aire cap al borde. Llavors la jo posició... Jo sóc bastant curtet. M'estic quedant amb la meitat dels passos. Per tant, confio en tu. Per mi el que heu de complir és donar-me una pizza. Per mi això ja serà molt. Perfecte. Llavors feu-la petiteta, perquè si no us donarà problemes, i la porteu amb decisió allà. Vale. Heu d'entrar així i molt decidits. Això ja té farina, dic. Això té farina. Jo, aquesta, jo del principi me'n recordo. A partir de que em comencis... Sí, què? Pum, pum, pum. Els toquecitos fas són 3, no? Fas tu 3 i jo 3? Vinga, gires i 3, sí. Pip, pip. Era com un... Ti, ti, ti. Ai. No, però si això, mira quin xulo mira, estem mira fent. Que bonic, mira que bonic. Ens hem deixat un pas ara, tio, que ara estigui recordant. Quin? Això que ha fet a fum, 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 fum. Mira, els moviments... No, que l'ha portat fins aquí, que tenia raó. Ha fet com un flim, flum, flum, bueno, flum. Això ens ho hem patillat. Oh, he tingut ara un flashback. Sí, sí, jo també. Sort que m'ho has dit. Ens ho hem patillat. Però ara, així que... Això no arriba. Tipo així, eh? Sí. Que bé! Ni tan mal, eh? Molt bé. Com ho fa ell, així, no? Però sí que és veritat que... Mira, deixar-la anar és més fàcil. Veus, ara s'infla. Cap a dins, així. Aquí, i ara cap a dins. Titular, amb la primera impressió, si us plau. Hòstia, bueno, heu entre calçona i pizza. No, heu anat a assegurar... Què m'ha assegurat? Home, a veure, que una cosa és petita a l'altra, això ja sembla de conya. Home, jo t'haig de dir que per ser la primera, us dono un aprovat, eh? O sigui, per ser la primera pizza... Home, està una mica dura, no? Ha estat un rato al forn, no, això? Sí. Hem innovat? Hem fet una calzone, pizza vesuviana. Crec que mengem la pizza d'enamorati que m'han fet i el que farem després serà, quan se'n vagin per la porta, jo em faré un sprint cap on té aparcat el cotxe i gravaré la despedida. Però això no saben ells que serà gravat, serà d'incògnito. Us porto unes montanarine de postre. Bueno, són unes montanarine que és la mateixa massa de la pizza frita, vale? Però porta ricota dolce, i llavors porta en un cas Nutella i en l'altre pistàquio i granel de nocciole i de pistàquio. Aquí heu de posar una activitat, una pregunta, el que vulgueu, qualsevol cosa, el que vulgueu, per la pròxima cita que vindrà. Guai. Tu ja has atacat aquí, o sigui, és que... Vale, si no pot ser una pregunta. Algo més sexual, no? És veritat, no hi havia aquí. Sexual. És sexual, eh? Vale. Què, t'ha agradat, eh? M'ha encantat, sí, m'ha encantat. Anda, molt bé. Ho haig de parar en sec, això. No, sisplau, sisplau. No. Tu ets el rei d'aquí. Però ho dic perquè el joc de l'amor ja ha fet la seva mà. Vale. Ara és cosa vostra, jo d'aquí no entro, de lo que passi. Bueno, parejita. Espectacular, has vingut guapista. Aquesta n'estena va molt bé. La Marta ja me la coneixia més. Però també espectacular els dos, eh? Jo crec que feu bona pareja, eh? Jo no dic res més. Ara provem d'espeixos. Intorno me girava el mundo come sempre. Gira il mondo, gira nello spazio senza fine, con gli amori appena nati, con gli amori già finiti, con la gioia e col dolore della gente come me. Un mondo
soltanto adesso io ti guardo, nel tuo silenzio io mi perdo e sono niente accanto a te.